Explicaré breument en què consisteix la moció. En primer lloc, una moció com esta naix del treball que du a terme Espai Dona en l'Ajuntament, la regidoria dirigida per Lluna Àrias, però amb vocació de ser transversal, és a dir, d'abastar totes les àrees de l'Ajuntament. És una moció per la utilització del llenguatge inclusiu en les comunicacions institucionals, és a dir, per la utilització del llenguatge no sexista. És evident que el llenguatge és l'instrument mitjançant el qual les persones ens expressem, tant idees com sentiments com pensaments, i a través del qual percebem el món que ens envolta. La cultura, el llenguatge reprodueix la cultura i aleshores un llenguatge sexista reprodueix els tics que encara resten en la nostra societat que situen en pla de desigualtat els homes i les dones. Precisament el que pretenem en la presentació d'esta moció és contribuir al fet que en la documentació en els espais, en la documentació que isquen dels organismes públics, en aquest cas de l'Ajuntament, reflectisquen aquesta sensibilitat que pretén posar en peu d'igualtat els homes i les dones. En aquest sentit, el que pretenem és incorporar iniciatives per a promoure el llenguatge no sexista, promoure l'ús d'una terminologia harmònica basada en el principi d'igualtat entre sexes, tant en els textos jurídics com educatius o de l'administració, i fomentar la utilització d'un llenguatge lliure de sexisme en els mitjans de comunicació. Tot això no ens ho inventem nosaltres, sinó que hi ha diversa legislació que dona suport a aquesta forma d'entendre el llenguatge, com ara, per exemple, la recomanació de les Corts Valencianes del 2003 per la Llei per a la Igualtat entre Dones i Homes de la Generalitat i concretament en l'any 2009 la Generalitat va publicar la guia Igualtat, llenguatge i administració, propostes per a un ús no sexista del llenguatge. Voldria apuntar que en les comissions tots els grups van votar en favor de la moció, llevat del Partit Popular que es va abstindre, però m'agradaria que reconsideraren la seva abstenció, donat que concretament este opuscle, esta guia, es va publicar per Benestar Social quan era Juan Cotino qui dirigia l'àrea. És a dir, que no és una qüestió que estiga fora del programa de cap partit, per tant, i d'altra banda pensem que és suficientment important com perquè fora una moció que s'aprovara per unanimitat. El que pretenem, les propostes d'acord, és que en primer lloc que l'Ajuntament es compromet a utilitzar el llenguatge inclusiu en totes aquelles comunicacions, tant escrites com orals que isquen de l'Ajuntament. En segon lloc, difondre una guia en suport digital que ajude al personal de l'Ajuntament, tant funcionariat com personal polític, a utilitzar aquest llenguatge sense marques sexistes i finalment que en cas que es detecten l'incompliment de les indicacions d'este manual que es prenguen mesures perquè es complisquen. Simplement això. Gràcies.